S'han iniciat els treballs d'urbanització del solar del carrer Gasòmetre. A inicis del juliol van començar les obres al terreny delimitat també pels carrers Pare Font, Roger de Llúria i Gibert. Entre 1860 i 1941 hi va funcionar una fàbrica que produïa gas. En 2011 s'hi va descobrir un dipòsit de quitrà soterrat, part de les antigues estructures industrials. Això va donar pas a un llarg litigi entre l'Ajuntament i la companyia propietària. L'acord final es va tancar 7 anys més tard, quan l'empresa es va comprometre a assumir els costos de la descontaminació i urbanització. Una plaça oberta al barri del segle XX serà la primera fase del projecte en estar enllestida. S'espera inaugurar a inicis del proper any. Les obres inclouen també plantació d'arbrat, instal·lació de mobiliari urbà, nous paviments i enllumenat. Metro Bacesa, propietària majoritària del descampat, continuarà després amb l'edificació d'habitatge.